De Marí Gelabert ha actuat aquest dissabte al Parc de Can Mulà de Mollet davant d'un nombrós públic. L'espectacle ha aixecat una gran expectació a l'estar inclòs dins la gira dels 25 anys de trajectòria de l'artista. El públic no ha faltat a la cita amb De Marí Gelabert en el Parc de Can Mulà de Mollet. El concert ha fet un repàs als temes més destacats dels 25 anys de trajectòria de l'artista vallesana. Per això, alguns, fins i tot, s'han mostrat nostàlgics. Home, és meravellós. Amb la De Marí hem viscut la criança dels nostres fills i bueno, les seves cançons les portem dins, no? I avui ha sigut una oportunitat increïble de venir amb els nostres nens i escoltar-les. Aquest ha estat el segon concert de la gira dels 25 anys de De Marí Gelabert, el primer que oferia a l'aire lliure. I davant la proposta, molts no s'ho han pensat dues vegades a l'hora d'assistir-hi. Als nens els agrada molt i De Marí Gelabert li fiquem els dematins perquè es despertin i llavors, ideal. El nostre fill li agrada molt, sobretot dues cançons, la del Bon Dia i la dels Dies de la Setmana, que són les més famoses. I res, doncs, som de Caldes i hem vist la seva agenda i hem decidit venir, passar la tarda. Una actuació en la qual l'artista ha estat acompanyada per la banda The Grow Up Singing Band i un grup de ballarins que han fet de l'espectacle una autèntica festa. I see it's not what you're in, it's not what you're in.